Com comença el teu dia? Pues con el despertador, que me hace levantarme. Som i il·lusió. Bien, bona nit. Agafant el mòbil, amb un cafè. Cafè i correu. Levantándome. Mirant el WhatsApp, mirant si hi ha hagut alguna novetat a la nit o al dia anterior. Pues el dia comienza, solo me falta una cacerola tocando Diana para levantar a mis hijos. Sense què no sabries viure? Sense la tecnologia. Sin mi hija. Sin mi familia. Sense la meva família. Sense la meva família. Jo crec que no hi ha res. Hem de ser capaços d'adaptar-nos a viure amb el que tenim. Sense vida. Pues yo creo que no hay nada en especial, que las necesidades nos las imponemos nosotros. Tecnologia. Liderar o seguir? Depèn del moment. Liderar. Liderar. Seguir. Liderar. Seguir. Liderar. Liderar. Las dos cosas. ¿Has trencat mai el motlle? Que em vingui ara mateix al cap, no. ¿Cuándo me casé? ¿Com? ¿Con la que me casé? Sí. ¿Com? Pues per la meva discapacitat i anar al món de l'esport. Sí, el día que nací. ¿Cree que no? Sí, porque hace 25 años empecé a practicar K1. No, no especialmente. Yo creo que no. Diría que no. ¿Fútbol o cuinetas? Fútbol. Depèn. Fútbol. Fútbol. Cuinetas. Cuinetas. Atletismo. Més de cuinetas. Cap dels dos. Amanida o burger? Amanida. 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 Ensalada. Ensalada. Burger, però en amanida. No agafo les patates. Burger. Burger. Las dos cosas. Blau o rosa? Verde. Malva. Lila. Rosa. Blau. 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 Bueno, avui he vingut de blau, però també el rosa també és un color que m'agrada molt. Quin és el teu major èxit? El dia a dia. Haver arribat fins aquí a TMB. Formar part d'una organització i sentir-me que puc aportar. Mi cuerpo. Arribar fins on he arribat i el poder exercir una professió per la qual vaig estudiar. Doncs èxit esportivament seria guanyar diversos campionats d'Espanya, però bueno, l'èxit en si seria la perseverància de practicar l'esport. Potser la meva feina. Pues el dia a dia. La meva família. Què t'inspira? M'inspira la música. La vida. La vida. El meu germà. La gent. Mejorar cada dia un poquito. Les meves filles. N'aprenc molt. Doncs ser un bon exemple pels meus fills. Bicicleta o caminar? Andar. Caminar. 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 Bicicleta. Les dues. Videojocs o llibres? Llibres. Libro. Llibres. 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 Libros. Llibres. Videojuegos. Solitud o en companyia? Depèn del moment. Depèn del moment. Companyia. En companyia. En companyia. En companyia. En companyia. En companyia. Depèn, per què? Quina paraula t'agrada més? Primavera. Passió. Feminisme. Innovació. Enginyeria. Alegria. Esperança. Insistir, persistir i resistir. Il·lusió. Quin és el millor consell que t'han donat? Doncs no facis als altres el que no vols per tu. Vive el dia a dia. Obre el teu focus a la vida. Levántate y anda. Sigues tu mateixa i pensa on vols arribar el dia de demà. Sempre mirar endavant i motivació. Doncs que hem de ser afortunats, perquè tenim el sol que ens dona calor i la lluna que ens dona llum. Què et diferencia dels teus companys? Nada. La meva discapacitat. Nada. Que som molt guapo. Que sóc dona. Doncs pràcticament res. Crec que al final ens assemblem bastant, Hi ha petits detalls, però vaja, res significatiu. Soc molt mareira. Todos somos más o menos igual. Rentaplats o rentadora? Rentadora. Rentaplats. Per suposar, rentadora. Rentaplats. Lavadora. Lavaplatos. Nada. Poso les dues. Tots dos. Imprescindibles. Lletres o ciències? Ciències. Lletres. Ciències. Lletres. Ciències. Lletres. Ciències. Lletres. Ciències. Cuinar o que et cuinin? Que em cuinin. Que em cuinin. Que em cuinin.
Que cuinin. I que me cocinen. També depèn del moment. Depèn del moment. Pues depèn. Les dues coses, perquè a vegades m'agrada que me cuinin i a vegades jo faig els meus invents. Què t'agradaria canviar? Doncs l'empatia. M'agradaria canviar moltes coses. La igualtat. La intolerància. La falta d'empatia. La visió del món. Doncs intentar que hi hagués més alegria al món. Pues me gustaría que todos tuviéramos una oportunidad de hacer las cosas cada día. Molt probablement transformar culturalment moltes persones.